presidenta, honorable vicepresident, consellers. Voldria, en primer lloc, saludar les persones que ens acompanyen avui des de la tribuna, moltes d'elles familiars de represaliats i víctimes de la guerra civil i la dictadura. Coneixem el seu dolor, reconeixem el seu patiment i volem contribuir avui a alleujar-lo. Senyores i senyors diputats, el Partit Popular votarà avui a favor d'aquest projecte de llei per respecte a les víctimes i com un pas per aprofundir en el camí de la reconciliació que vam iniciar a la transició. Certament, el dolor de la guerra civil segueix molt present a la nostra consciència històrica i a la nostra cultura política i seguirà sent així almenys fins que hagin passat 100 anys, que és el temps de la memòria viva i coent, quan la memòria encara no s'ha fet història. Han passat 80 anys del cop d'estat. Un cop d'estat que nosaltres condemnem. Un aixecament militar que nosaltres rebutgem. Rebutgem i condemnem el cop d'estat del general Franco, com rebutgem i condemnem tota dictadura. I refusem de forma especial la repressió dels ciutadans de Catalunya i de la nostra cultura catalana. Crec que he estat clar, veritat? Senyors i senyores diputats, podríem dir que amb la república, amb la guerra civil, amb la dictadura, no tenim un problema de coneixement dels fets. Encara que sembli el contrari, en el fons hi ha un consens bàsic, historiogràfic i des de la història crítica del que van ser aquells anys. El problema no és historiogràfic, el problema és la gestió comunitària de les memòries i en la relació institucional amb el període. Cada català, cada espanyol té una memòria diversa d'aquell temps. I aquestes memòries són molts cops contradictòries i fins i tot antagòniques. I jo sé que en els seus grups parlamentaris, perquè jo he parlat amb alguns de tots vostès, hi ha aquests antagonismes de la memòria. Unes memòries fruit de les experiències que es van viure aquells anys. Avui hem tingut un exemple amb algun diputat que sense citar-ho ho ha fet. Però aquí estem tocant una cosa molt íntima, molt existencial, molt nuclear i personal. Jo no li puc dir a ningú la teva memòria és falsa, perquè és la seva experiència, és la seva vivència, és la seva identitat. I la gran pregunta, senyors i senyores diputats, conseller Romeva, és com construïm una memòria pública, una memòria institucional que no sigui equidistant, que tingui clares les responsabilitats, que sigui enaltidora dels valors democràtics, una memòria democràtica i per la democràcia, i que precisament per això sigui respectuosa amb la complexitat de la història i amb la pluralitat de les memòries. I jo li prego al conseller Romeva que transiti per al camí d'una veritable memòria democràtica, és a dir, nítida en les seves opcions de valor, sense equidistàncies, però sempre respectuosa amb la realitat històrica i amb la diversitat de les memòries. Que no se'ns pugui retreure que per vestir un relat de memòria vam renunciar a la història crítica, que no fem memòria política, sinó veritable memòria històrica al servei de la veritat, la reparació i la reconciliació. Però això no és complicar les coses, podem dir, no és complicar les coses. Sí, però és que la realitat històrica és complicada. I hom se n'adona. Quan llegeix, per exemple, les memòries dels principals líders republicans, des d'Azanya fins a Maura, passant per Pi, Sunyer o Oliver, o quan llegeixes els articles que l'any 36 va publicar una persona que vostès estimen molt, que és Rovira i Virgili. I on diu les coses. I allà es veu la complexitat dels fets. I jo el que demano és això, una memòria democràtica que reconegui i que no renunciï a la realitat històrica. I reconèixer la complexitat no és caure en l'equidistància ni en el relativisme. Sí que és, en canvi, em sembla, posar-se als ulls dels actors de la transició. Curiosament, ells, aquells actors, per cert, una mica més de respecte a la transició, perquè almenys amb els seus companys de partit, perquè almenys de Convergència i del PSUC van ser actors principals i redactors de la Constitució, per tant, també una mica de respecte almenys als seus companys, quan parlen del búnquer i del règim, als seus companys. Curiosament, ells, que havien viscut la guerra de trinxeres, des de les trinxeres i des de les rereguàrdies, precisament ells van impulsar aquell gran acord de futur. Sí, ja sé, és evident que hi havia uns condicionaments
fàctics molt importants. Però hi havia alguna cosa més. Hi havia una consciència clara, existencial, molts cops immediata, del que havia passat, de tot el que havia passat i del que no podia tornar a passar mai més. I nosaltres defensarem sempre aquell esperit de la transició, que ens va permetre posar fi a 2 segles d'enfrontaments. Aquella transició que ens ha permès iniciar 4 dècades de progrés econòmic i social. I una transició que penso que encara ens pot acompanyar amb els temps turbulents que vivim avui. Vicepresident, consellers, diputats d'aquesta cambra, per fer aquella transició va ser necessària molta valentia. També la valentia de perdre la por a que els maximalistes, a que els intransigents t'acusessin d'infidel i de traïdor. La transició la van fer audaços que van ser capaços de renunciar a l'èpica del maximalisme i van gosar comprometre's amb el realisme transaccional del bé comú. Potser una lliçó per avui. I precisament en línia amb l'esperit de la transició, nosaltres votem aquest projecte de llei. No ho fem en contra de l'esperit de la transició, ho fem com a desplegament concret en aquesta circumstància catalana d'aquell esperit. I el que fem és constatar que d'acord amb les lleis internacionals i nacionals, és a dir, espanyoles, aquests judicis que avui contemplem són nuls. I així ho pot certificar i volem que ho certifiqui la Generalitat. No és que el Parlament els declari nuls, és que el Parlament reconeix que d'acord amb les lleis vigents són nuls. La llei de memòria històrica que s'ha citat declarava il·legítims els judicis que avui abordem. Diverses instàncies de l'Estat han afirmat ja que estan fora i expulsats de l'ordenament jurídic. I aquest Parlament interpreta avui, i nosaltres ho fem amb ell, que d'acord a aquestes lleis, d'acord amb la mateixa Constitució, se'n deriva la nul·litat. La mateixa Fiscalia ha afirmat que aquests judicis tenen una natura intrínsecament injusta, són il·legítims i tenen vicis essencials de fons i forma. El Tribunal Suprem els ha definit també com il·legítims per ser contraris a dret i per vulnerar les més elementals exigències a un judici just. És veritat que hi ha una certa discrepància jurídica sobre si d'aquestes afirmacions que he citat i d'aquestes lleis que he anat explicant se'n deriva directament la nul·litat. Miri, aquesta és una discussió entre òrgans jurídics que nosaltres respectem i respectarem, però el que fem avui és sobretot un posicionament polític. Constatem la nul·litat del judici a Companys, entre d'altres. Nosaltres pensem que Companys no va ser un bon president. Va ser un president de bàndol, no de tots els catalans. Però la seva detenció, la seva condemna a mort i la seva execució mai no s'havien d'haver produït. I avui, precisament, volem reivindicar l'esperit de concòrdia que va regnar la política catalana a la primavera de l'any 36, mentre la resta d'Espanya rodolava per l'estimball. Tothom havia pres la lliçó dels fets recents. Es va instal·lar un clima de col·laboració entre tots els partits. Com escrivia Pi Sunyer, alcalde republicà de Barcelona, severament alliçonada, Catalunya caminava sense esperit de venjança i amb afanys conciliatoris. Avui ens volem quedar amb el Companys d'aquell període. El Companys que convidava a fer de Catalunya, cito, un exemple de convivència, d'ambició i de superació. Avui ens quedem amb aquest Companys. I potser tots oblidem altres facetes, perquè a vegades també s'ha de fer aquest esforç d'oblidar per arribar a grans acords com el d'avui. Avui volem dir que la història és complexa, molt complexa, però hi ha un principi que sempre voldríem seguir, treballar per la reconciliació. I aquest principi s'expressa de formes molt diferents, en cada territori i en cada circumstància. Avui, aquí i ara, passa per donar suport a aquesta llei i declarar i reconèixer nuls els judicis de la dictadura. Moltes gràcies. Moltes gràcies.